Bon dia a tots, Mancoau. Soc un valencià cabrejat. Ja tenim ací el 25 d'abril, un dia que no celebrem festivament, però sí recordem la desfeta d'Almansa. Lo que nos dugué i, més important, lo que nos llevaren. Ese dia, en 1707, se pergué una batalla i, al poc de temps, el primer Borbó manà cremar Xàtiva i unes altres poblacions, entre unes altres animalais que mos varen fer. Per als valencians fon mortal, perquè nos llevaren el nostre furs, el nostre regne, o com digué el primer Borbó, que deixen de ser un regne per a ser un país, o lo que és lo mateix, deixem de ser valencians per a ser una altra cosa. El refraner diu que quan el mal ve d'Almansa a tots alcança, i avui no podem més que dir que més que un refrà és una sentència, ja que estem en mans d'uns polítics que contínuament nos venen per almoina. En aquella guerra pergueren molt el nostre furs, la nostra identitat, l'oficialitat de la llengua, tot per justo derecho de conquista, com diu el maleït mil voltes decret de nova planta. Decret, per una altra banda, que segons la Casa Real no està en vigor, però que quan se'n vol canviar alguna cosa, quan s'ha intentat recuperar el dret civil valencià, el Constitucional, diu que el dret està en vigor. I aquest tribunal mateix que diu que valencià i català és el mateix en l'àmbit científic, passant-se el nostre estatut pel forro, lo de sempre, que nos prenen per lo que som, uns meninfots. Des d'ací, només vull recordar els nostres moblets i al seu general Joan Batiste Basset, que va ser dels pocs generals que pagant càrcel el defendre la seva terra, el regne de València, d'un rei que invadia Espanya des de França, en l'ajuda de molts nobles castellans. Així teníem un rei que havia ajudat el furs, com tot aquell rei que havia volgut ser rei del regne de València. El Borbó també tingué ajuda en València, com no. Els botiflers, elements dels que avui en dia tenim per a donar i vendre. Estem entre dos espases, a quina més mortal. Les dos volen lo mateix, que deixem de ser valencians per a ser lo que no som. Portem més de 310 anys perdent a poc la nostra identitat, enmig d'una guerra entre dos fronts que volen la nostra derrota i desaparició o assimilació. Som el tresor que busquen per a major glòria d'estos dos contendients, contra un poble bo i amistós, un poble obert, que a este pas desapareixerà per a ser, vés a saber què serem. Per acabar, una cita del mestre Julià Sant Valero. Si som lo que som, serem. Si som lo que són, mai serem. I jo vull, ara i sempre, ser valencià. Au, cacau.